En nom del grup parlamentari Unides Podem, per a fixar posició sobre la compareixença de l'honorable consellera, té la paraula l'il·lustre diputada Beatriu Gascó. Moltes gràcies. Com vostè vulgui, senyoria. Bon dia, president, consellera, bon dia, senyories i membres del públic. Abans que res, vull expressar la meva profunda solidaritat i la del meu grup, també, amb totes les persones que han patit les conseqüències d'unes pluges catastròfiques en el sud de la Comunitat Valenciana i molt especialment en el Baix Segura. Em dol particularment que qui ja patís una vida difícil, com són els llauradors i llauradores, hagin perdut en molts casos el 100% de la collita. Sabem que la conselleria ha donat una resposta immediata i confiem en que les ajudes promeses arriben el més aviat possible. Vull també, en este meu primer discurs en aquesta desena legislatura, agrair a totes les persones que varen depositar la seva confiança en Unides Podem. És per a mi un honor estar de nou en les Corts Valencianes. Continuaré treballant amb tota la meva passió per tractar d'ajudar a resoldre els nombrosos problemes que es pateixen en l'àmbit de l'agricultura, la ramaderia, la pesca artesanal, un món rural en estat d'abandó i especialment en els desequilibris i amenaces a les que sotmetem a la mare terra. Perquè quan parlem de món rural i de medi ambient parlem del llegat i de les arrels del nostre poble, dels nostres majors. I nosaltres en aquestes Corts, i vostè, al govern del Botànic, tenim la responsabilitat compartida de deixar el millor llegat possible a les nostres fills i netes, un llegat del que depèn el futur del nostre poble. La novena legislatura va ser clau per trencar les dinàmiques que més mal han fet en poc de temps al nostre país. I sí, 20 anys no són res per a la natura. Però coincidirà amb mi, senyora consellera, que aquesta legislatura ha de deixar enrere definitivament els atemptats contra, ja no sols la natura, sinó contra el sentit comú. I no parli sols de la lluita contra la pitjor amenaça que atempta contra els éssers humans, que és l'emergència climàtica. Em referís també a la necessitat de trencar per sempre amb la passivitat i deixadesa cap a un sector històricament protagonista com és l'agrari. Els llauradors, ramaderes, pescadors artesanals ens ho estan demanant a crits. I no es tracta sols de remeiar a la irresponsabilitat dels partits espanyols i amb diputats i diputades valencians que primer voten a favor o abstenció als tractats de lliure comerç que afonen encara més els nostres xicotets llauradors i ramaders i després es posen darrere de les pancartes demanant el suport a aquest sector. Hem de donar respostes immediates als citricultors, als productors d'ametllers afectats per la xylella fastidiosa, als viticultors, als ramaders i a tants altres que esperen d'aquest Botànic atenció i confirmació de que hi ha esperança per resoldre els problemes tan greus que viuen. Cal treballar amb convicció per tal d'aconseguir una millora substancial de la futura PAC en revisió, com vostè ben deia. Que la política de major pes financer de la Unió Europea tracti l'agricultura mediterrània i la valenciana en particular amb la forma que es mereix. I nosaltres, des del Botànic, haurem d'aprofitar al màxim el ventall de possibilitats que ofereixen aquests fons per tal de recolzar de valent als joves llauradors que intenten assentar-se en una explotació, donar suport a la ramaderia extensiva com a excel·lent sector que fixa població rural i ajuda a lluitar contra els incendis, com vostè mencionava, fomentar l'agricultura ecològica i la venda directa, aconseguir que els menjadors escolars oferisquen aliments de qualitat, donar facilitats perquè hi hagi més formatgeries artesanals, més apicultors, perquè hi hagi més obradors també de pa artesà i melmelades, apostar en definitiva per un sector primari que siga de veres una oportunitat de creació d'ocupació en les zones rurals i
tot i sent cada vegada més respectuós amb el medi ambient. Però vostè sap, i totes així sabem, que la clau està també en aconseguir que la gran distribució respecte el paper que els xicotets productors han de jugar, sense oprimir-los amb preus sota el cost de producció. I per aconseguir-ho, vostè haurà de fer complir la llei de la cadena alimentària, una llei que necessita canvis, això està clar, però és la que tenim, i amonestar a qui no la complisca. El botànic ha de ser, en definitiva, aquesta finestra d'esperança per a una agricultura que, d'altra manera, està en perill d'extinció. El sector agroalimentari en el seu conjunt no sols és un sector clau en la nostra economia i responsable d'alimentar-nos, també és clau en la lluita contra el canvi climàtic. Aquest és el sector que més contribueix a les emissions de CO2 si es té en compte no sols el procés productiu, sinó també el transport, la cadena de fred i els envasos i embalatges que genera. Per això, també cal treballar per aconseguir un sector agroalimentari, i això ho saben bé les empreses valencianes que en són líders, cada vegada ha de ser més respectuós i compromès amb el medi ambient. Però sembla que alguns no tenen pressa en que la Generalitat jugui el seu paper de fer complir els plazos que ens marquen des d'Europa, com per exemple en la generació de plàstic i envasos en general i en la seva gestió de la que són responsables. Hem de reconèixer, senyora consellera, que hem aconseguit que la dreta hagi avançat en certa mesura. Una part de la dreta, altres semblen encara ancorats en el segle passat o inclús l'anterior. Després de dècades de menyspreu de les evidències científiques, a la fi hem aconseguit que facin cas a la ciència i no al cosí de Rajoy. Si les hagueren assumit abans, no hauríem de fer front a les grans amenaces que han posat damunt del cap de la Comunitat Valenciana amb el seu model urbanístic depredador, la gestió nefasta de l'aigua i les màfies lligades a la gestió de residus, per posar uns exemples. En contrast, el botànic vol i sap governar millor, molt millor. Coincidim, senyora Mollà, que entre les tasques més importants que ha d'afrontar la Secretaria Autonòmica de Medi Ambient està la de fer avançar dràsticament a la nostra comunitat en la capacitat de reduir, reutilitzar i reciclar els residus que generem. Hem assumit la responsabilitat de govern amb una clara vocació de donar solució a la crisi climàtica i per això cal afrontar aquest i altres problemes. Comptem amb vostè per avançar en la formulació d'una llei de prevenció de residus en línia amb la proposta que es va quedar a meitat en la passada legislatura, però també per avançar a nivell legislatiu en la generació i o pujada d'impostos com se'ns demana des de Madrid i des d'Europa, tant a abocador com a la incineració. El PIR necessitarà també una revisió i s'haurà d'aprovar també una llei complementària de protecció del medi ambient contra l'abandonament de residus. Però sobretot en aquesta legislatura s'ha d'aconseguir la implantació de la recollida selectiva de la matèria orgànica en tots els pobles i ciutats de la comunitat, lluitant al mateix temps contra el malbaratament d'aliments, com vostè deia. En matèria forestal queda pendent implementar totes les eines nascudes de la modificació de la llei forestal, com és la creació del Fons Forestal Valencià, del pagament dels serveis ambientals, el Centre de la Propietat Forestal o els Consells Forestals de Demarcació. Així mateix s'haurà d'abordar la modificació del PADFOR, l'eliminació progressiva de l'ús del foc i el foment de cultius per mantindre el mosaic agroforestal. També s'han d'afrontar les principals causes de contaminació atmosfèrica, acústica, electromagnètica i llumínica. En aquest sentit, recolzarem qualsevol iniciativa que aporti solucions als problemes de salut que afecten a la població i a la fauna i que permeta l'augment de les inspeccions ambientals en la Comunitat Valenciana. S'han de millorar substancialment també les condicions laborals dels treballadors i treballadores de Baersa, així com dels agents medioambientals. I hem de recolzar, evidentment, l'activitat d'investigació de l'IVIA i del SEAM. Respecte al cicle integral de l'aigua, s'ha de resoldre de manera definitiva els problemes lligats a la depuració, el sanejament, la separació de pluvials de fecals i la promoció de sistemes com els de drenatge urbà sostenible. Last but not least, al contrari, s'ha de donar una forta espenta a l'estratègia valenciana de canvi climàtic i transició energètica.
El meu grup recolzarà la implementació efectiva dels indicadors globals i específics per tal de controlar el compliment de l'estratègia. Com no pot ser d'altra manera, volem veure néixer el més aviat possible l'Agència Valenciana de Lluita contra el Canvi Climàtic i l'aprovació de la Llei Valenciana de Canvi Climàtic. No són pocs els reptes que queden pendents i sap que trobarà el nostre ferm suport per tal de fer avançar la Comunitat Valenciana en la resolució de tants i tants problemes que avui en dia han arribat a mobilitzar a milions de joves en els Fridays for Future, però també a unes mares i uns professors pel clima, organitzacions ecologistes i, diria, a una ciutadania en general molt preocupada per la destrucció del planeta i de les conseqüències de salut que en deriven. No és demà, senyories, és avui, és ara, quan es demostra davant la història que som capaces de fer de la nostra terra una llar per a les noves generacions, o si per contra el futur ens jutjarà culpables. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyoria. Fixarà posició